tan esto. Bueno, complicado. Mira, el meu nom és en Rafael, Rafael Jordana, regento de fa bastants anys a la bodega d'aquí en Rafael, del carrer Manso, és una bodega de barri de tota la vida, amb gent de tot tipus de classe social, i venen de, doncs, aquí pot veure, des de gent del país fins a gent que venen de fora a veure'ns, de l'estranger, i tothom aquí és benvingut. El que no ens podíem imaginar de cap manera és que ara ens vindria el tema aquest del Covid-19, que ens ha perjudicat molt a tots, tant econòmicament com anímicament. Bé, jo entenc que la situació, com que és molt novedosa amb l'aspecte d'aquesta pandèmia, no és fàcil de gestionar per part ni del govern català ni del govern espanyol. O sigui, partint d'aquesta base. El tema sanitari també potser no estan preparats per una pandèmia d'aquest tipus, llavors no es pot donar la culpa a gran escala a tothom. Es podia haver fet millor, gestionar-ho d'una altra manera, però també es té que ser una mica coherents i entendre que no és fàcil. Quan tot el món s'ha parat, no és fàcil de gestionar una cosa així. A nivell particular, com a autònom, doncs he tingut que fer un ERTE sobre els treballadors, però sempre van arribant rebuts de diferents cases comercials, de diferents empreses que ens porten la llum, l'aigua, el gas, que encara que han anat baixant conforme han anat passant els dies de confinament, però han arribat. I els ingressos han sigut durant 2 mesos 0 ingressos. Llavors això és un tema molt greu a nivell econòmic. Per sort estem bé de salut, veig la gent del barri mitjanament contenta i crec que d'una manera o altra doncs, tirarem endavant, però serà dur. I ve la segona part, després de la pandèmia, doncs vindrà la part econòmica i anímica, i el que s'adapte millor, el que sigui més camaleònic i s'adapte a les circumstàncies, doncs tirarà endavant. Bueno, de moment encara la normativa no és massa clara, però sí, el que està clar és que aquí podem fer taula sí, taula no, i respectar la distància d'un metro i mig, 2 metres. La gran sort és ja poder omplir a la resta de taules, perquè si hi ha un percentatge baix per l'apertura que ens deixen posar clients, però també té que vindre la clientela, pot tindre por. Aquí a vegades hi ha franges del dia que la gent és d'una edat bastant elevada, i també poden tindre por perquè ha perjudicat molt a la gent gran. Llavors no sé si es té que veure, un cop s'obri una mica el confinament, com respondrà la gent, perquè també econòmicament han tocat una mica tocats, no és fàcil. No vull dir negre perquè no és el meu color preferit, però es tindrà que picar pedra, i els que hem picat pedra tota la vida i els últims anys de vida laboral ens agafa un tema així com una pandèmia, no estàvem preparats, perquè els últims anys hi han sigut d'usos per temes varios d'aquí al barri, tema de veïns, tema complicat de gastos. El tema de l'hostaleria es basa en el personal, i el personal és el que castiga molt les caixes dels negocis. És l'única manera, perquè en hostaleria no es poden fer servir màquines. Per tant, hi ha molt gasto, i com més treballes, més gasto. I ara doncs, tindrem que anar a l'inrevés. Menys personal i menys clients, però la problemàtica serà la mateixa. I ens trobarem doncs, que els governs tindran que recaptar diners per tirar endavant les seves qüestions més importants, com són les pensions, les classes passives, els impostos, els serveis, i no sé si hi haurà diners suficient amb tot aquest tema. I tant que queda molt que fer, i no ens rendirem, no són fàcils de rendir. Ja hem picat pedra i continuarem fent-ho. Moltes gràcies. Gràcies. Vinga.
Ya iba a decir,